Bueno, bàsicament l'actuació, l'encontre que vam fer va ser propiciat per un festival del Moianès, que és la Stagnum. Aleshores vam construir un repertori en base als poemes que jo tinc escrits, però amb la construcció o deconstrucció que ella portava musicalment, no? Sí, bàsicament el que vaig fer va ser, basat sobre els poemes de Neus, va ser com, per mi almenys la feina era com podia tocar una coma, com interpretes un punt d'exclamació, com interpretes una paraula, i va ser d'aquesta manera que vam construir o desconstruir aquest projecte. Mira, jo, per exemple, és a dir, m'inspiro més de mirar pel·lícules, de llegir textos, que no d'escoltar música. I crec que qualsevol artista que es vulgui dir artista necessita d'agafar d'altres coses que no siguin la teva, perquè si no es pot quedar molt pobre. Per tant, jo sempre he anat a buscar amb literatura, amb poesia, amb dansa, amb totes les coses que hi ha al carrer mateix, per poder, diguem-ne, crear un art que estigui connectat amb la realitat del món. Sí, en aquest cas els poemes seleccionats no són uns poemes intimistes, sinó que són una mica, bueno, surten fora del marc del que és estrictament personal, no? Hi ha des d'un punt oníric fins a un punt, diguem, de crítica una mica social, més que res perquè amb l'acompanyament d'ell penso que eren més adients aquest tipus de poemes que no uns altres.